Ets tu la que aguanta la meva mirada. Ets tu la que parla i em fa sospirar. T'estimo sense pros ni contres, sense raons ni preguntes. Només el teu cor sap com em té d'atrapat. Poema ets tu, autor Albert. A la matinada de la segona setmana de maig, un dels soldats del fortí va divisar l'exèrcit alemany apropant-se i va donar l'alarma. Hi havia més de 20 camions de soldats enemics i molts altres soldats que marxaven a peu. Els homes, al no poder comunicar-se amb la central, van agafar els rifles i van dirigir-se a les posicions de defensa. Durant la Segona Guerra Mundial, a l'Eix. Em resultava curiós com a una gossa li pogués agradar tant la pluja i detestar tant la dutxa. Mentre passàvem per la ruta habitual i em despistava pensant, els meus ulls captaren una persona situada a la vorera. La persona anava sense paraigua i podia veure com gira el cap en la meva direcció. La pluja començava a agafar força i vaig decidir ajudar la pobra ànima per evitar que agafés un refredat. Dies salats, lien. Les presons fan del malalt el delinqüent. Les escoles fan del nen l'home obedient. Les esglésies ens diuen que hem de ser creients, però mai ningú ens ensenya com estimar la gent. La societat, Bernat.